Hola, avui us vull recomanar el llibre del repitent nascut l'any 1968, Emili Rosales, titulat La ciutat invisible. Aquesta novel·la va rebre el Premi Sant Jordi l'any 2004, tot i que jo no la vaig descobrir fins l'estiu passat. El text relata els fets que desencadena la descoberta d'un manuscrit que aboca el protagonista de la novel·la a la recerca d'un destacat i misteriós quadre del Renaixement, que té una història pròpia que es barreja amb la del protagonista i fa que aquest es replantegi els seus propis valors, prejudicis, complexos o manies, fent-les trontollar i iniciant una mena de metamorfosi sanadora que desembocarà en un final del tot inesperat. La novel·la és una sorprenent confluència d'històries allunyades en el temps i l'espai, les unes de les altres, però que l'autor és capaç de relligar amb una sèrie de recursos impossibles, salts en el temps, salts en el temps dins dels propis salts, records dels personatges que ens els van dibuixant i perfilant a poc a poc, descripcions aclaparadores que fan aparèixer ciutats senceres dins del nostre cap, tots els detalls que les acompanyen, els sorolls, les olors, l'ambient, les llums, sobretot les llums, tot resseguint les pistes d'un misteri que arriba a fer-te molt difícil apartar els ulls del text. Com més endinsat estàs en la història, més s'intueix un gran desenllaç.